Bona nit. El barri de Poble Sec ha celebrat la festa major al pati de l'Escola de les Aigües, només durant dissabte, amb una reducció dels dies respecte als anys anteriors per falta de recursos logístics i econòmics. El passat dissabte es va fer un taller d'estiu d'educació sexual feminista amb la voluntat de conscienciar joves i el públic general sobre aspectes de sexualitat organitzat pel col·lectiu Mandràgores. I a Cultura parlarem del concert final d'Objectiu Paqui, on els concursants de la tercera edició van poder actuar per última vegada amb actuacions vistes del programa i d'altres d'inèdites al Teatre Auditori a Cardedeu. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem! Mandràgores és un projecte que des de 2016 treballa per contribuir en l'educació sexual efectiva dels adolescents i les joves, des d'una perspectiva feminista. Això ho han fet a l'escola d'estiu que ha tingut lloc aquest passat dissabte. Escola d'estiu, educació sexual feminista. Aquest ha sigut el nom de la jornada que ha tingut lloc al Tarambana al llarg de tot el dissabte 15 de juliol, organitzat pel col·lectiu Mandràgores. Centrada sobretot en educar a joves i al públic general, la jornada d'aquest dissabte ha estat dirigida a professionals interessats en formar-se i conscienciar-se en diferents aspectes de la sexualitat. Tema trans, que és un tema que està molt a l'ordre del dia i que creiem que fa falta molta formació i també molta actualització, perquè pot ser que a vegades també tinguem un concepte de tot el trans que no estigui responent al context actual. Fem també xerrades sobre antiracisme en la sexualitat, que vol dir qüestionar-nos i pensar sota quins criteris, a vegades també occidentals, estem fent l'educació sexual. Abordem el tema de la sexualitat i les masculinitats, és a dir, en un moment de polarització social on els discursos masclistes tenen la legitimitat una mica, no? A les institucions, això també es trasllada a les aules. Així com menciona Serra, al matí s'ha iniciat amb xerrades respecte a les adolescències trans, la sexualitat en la diversitat funcional i el terror sexual com a mecanisme de control. I a la tarda s'ha seguit amb tres tallers i una ponència de l'educació sexual amb mirada interseccional. Havent gaudit ja inicis de juliol amb la festa major del barri dels Estalvis, el passat dissabte des de primera hora de la tarda fins a la nit va ser el torn del barri del Poble Sec, amb una festa de barri en format reduït. Des de quarts de sis de la tarda fins al vespre, l'Associació de Veïns del Barri del Poble Sec s'han encarregat de donar vida al pati de l'Escola Les Aigües, lloc on s'hi ha celebrat la festa major del barri, amb activitats i música per a tothom. Malgrat tenir els seus càrrecs, com tota associació, els agrada remarcar que treballen de forma horitzontal, perquè tots els veïns, comerços i cardedeuencs interessats puguin implicar-s'hi i dir la seva. De fet, tothom pot venir a la nostra associació perquè nosaltres estem oberts. A més, necessitem moltíssima gent perquè ens ajudi, perquè som molt poqueta gent. Sobretot també necessitem que la gent es faci sòcia, perquè així la festa pot ser molt millor. Aquest any l'hem pogut fer poquet, que només ha sigut una tarda i una nit, però ens agradaria fer tres dies com sempre l'havíem fet. Però ens falten recursos econòmics, ens falten mans... Logístics, mans... Ens falten coses per a poder fer-ho com a nosaltres ens agradaria. Com bé reclamen la Lluïsa i la Maria José, els agradaria arribar als nivells de les festes prèvies a la pandèmia. Enguany, una trentena de nens han disfrutat amb animació, jocs de màgia i bombolles. I s'ha seguit la festa amb un sopar popular i actuacions de flamenc i la presència de dos DJs com a final de festa. La companyia osonenca Flying Pygmies va visitar Cardedeu en el marc dels vespres de juliol, a la fresca, per fer el seu espectacle anomenat Endangered, una faula satírica sobre les espècies i el perill de l'ésser humà sobre aquestes. Quatre espècimens únics sobreviuen en una petita clariana del bosc de manera tranquil·la fins que l'ésser humà irrompa les seves vides amb un científic que els vol estudiar per entendre la seva supervivència.
Endangered és el nom d'aquesta faula satírica amb disciplines de circ aeri, trapezi i minivolant / que pretén fer veure com l'ésser humà, en el seu intent per endreçar les coses, les acaba fent malbé. Un espectacle amb la natura com a protagonista i el plàstic com a antagonista, que acaba afectant les vides d'aquests espècimens únics. Flying Pygmies és el nom de la companyia que representa aquesta obra, on no només es parla de la petjada que deixa l'ésser humà, sinó que també s'intenta revertir. Tots els materials són reciclats i una mica la idea de que... Ens agradava la idea de que per molt bé que ho vulguem fer, sempre nosaltres acabem deixant una petjada. I també ens agradava molt la idea de que, tot i que volíem fer un espectacle familiar, i això vol dir per canalles, no volíem fer un espectacle Disney que acabés bé, perquè a vegades tenim la sensació que si acaba molt bé, llavors no t'endur res a casa. I ara hi haurà tot de pares i mares i tutors legals aquí que tindran tot de fills amb preguntes quan arriben a casa, i això ens interessava també. Els pròxims espectacles de la companyia són el 19 d'agost a Collsuspina i el 24 de setembre a Roda de Ter. Els concursants d'Objectiu Paqui 3 han arribat el dissabte al vespre al final d'una etapa, cantant tots junts per últim cop, on s'han rememorat les actuacions viscudes al programa en un espectacle de 2 hores i mitja. Amb el concert al Teatre Auditori de Cardedeu, s'ha arribat al final de la tercera edició d'Objectiu Paqui. Des de l'emissió de la gala final el dissabte 18 de març, l'equip del programa ha estat treballant per la creació d'aquest concert, escollint el repertori idoni amb actuacions vistes en el programa i d'altres d'inèdites. Organitzant-les d'alguna manera a través d'uns medleys que ens ajudin a donar... a posar en valor el que per nosaltres són les quatre grans branques o quatre grans eixos del programa d'Objectiu Paqui. Llavors hem estructurat una mica tots aquests medleys posant en valor el que és el món dels musicals, el que és el món de la música en directe, la música en català i finalment la dansa i en el nostre cas doncs, posant en valor a Jay Evans. Cada un dels concursants ha gaudit de la seva actuació individual i en el cas de la Paula Lozano, guanyadora del programa, ha cantat també el seu single Estimada Primavera, publicat el passat maig com a part del premi del concurs, juntament amb 2 singles més, encara, en procés de creació. L'actuació, igual que tot el concert, han estat gravats per part de l'equip d'Objectiu Paqui. Sí que és veritat que no és comparable amb el que tenim a les gales, òbviament, però sí que ens volem apropar al màxim, no? Doncs amb totes les càmeres, amb 6 càmeres, amb vídeos que es van llançant, els presentadors, doncs tot això doncs, que es pugui captar bé i que al final la gent que no ha pogut venir aquí a veure el concert, doncs que com si tingués la millor butaca del teatre. No? I aquesta... El concert podrà reviure's el dissabte 22 de juliol a les 10 del vespre. I a l'agost, també com a premi del concurs, es podrà gaudir del concert de la Paula Lozano dins la programació del Polvorí, festa major autogestionada de Cardedeu. Amb la participació de l'associació Cardedeu Feminista i l'associació Viladones, l'escola de dansa Vanessa Fernández ha celebrat el diumenge 16 de juliol el festival de fi de curs, mostrant el que els seus alumnes han après durant el curs amb tot tipus de modalitats de danses diferents i artistes de totes les edats. El Festival de l'Escola de Dansa Vanessa Fernández, celebrat el diumenge al migdia al Teatre Auditori de Cardedeu, ha tingut com a temàtica central la igualtat. Escollint diferents dones i personatges històrics que al llarg dels anys no han rebut el reconeixement que mereixien, malgrat fer grans aportacions a la societat, se'ls ha volgut retre homenatge. Ordenant aquests personatges de forma cronològica, s'han dut a terme les diferents actuacions. Simplement des de l'escola volem comunicar que nosaltres, a part d'ensenyar o donar els valors de la dansa, també intentem educar a partir de la igualtat, de l'amor i del carinyo, i que sobretot donar aquesta identitat d'igualtat i d'estima, sobretot perquè estimar és estimar. Una escola on tot el professorat treballa a la una, triant la música adequada per cada grup i adaptant les diferents peces. S'ha pogut veure així, dalt de l'escenari, des dels més petits de la casa, ballant en honor a Pocahontas, fins al grup de dansa sevillana d'adults homenatjant a Maria del Monte.
unes actuacions acompanyades amb frases cèlebres projectades en una lona i intervencions d'integrants de les associacions Cardedeu Feminista i Viladona. Aquests elements afegits han ajudat a mostrar la dansa com a un art feminista i a favor dels drets de la comunitat LGTBIQ+. El Polvorí és la festa major autogestionada de Cardedeu, que pretén construir comunitat, cultura i oci alternatiu per a tothom. Començant a escalfar els motors per l'edició d'enguany, han presentat aquest passat dijous el seu programa per la festa major d'aquest agost. El juliol de 2002, gràcies a l'assemblea del Casal Popular La Traca, va néixer el projecte del Polvorí, la festa major autogestionada de Cardedeu. En honor al 20è aniversari, va gravar-se un documental rememorant la història del projecte, que va projectar-se el passat divendres 15 de juliol per, seguidament, presentar el programa de la festa major d'aquesta edició 2023, que compta amb grups com Cactus o Les que faltaven. El Polvorí 2023, seguim amb les activitats participatives, obrim les comissions a les quals esteu convidadíssims a participar, perquè el Polvorí el fem entre totes i és per això que continuem amb activitats participatives com l'Espai 03, el Botiflem, la bicicletada, les Agroolimpiades i enguany recuperem la manifestació, que és una activitat reivindicativa que en moments actuals de política, diguéssim, amb tensió o en què ens hem d'anar mobilitzant, doncs és més important que mai i serà l'últim dia de festa major, el dia 14 d'agost. Enguany, l'eix temàtic de la festa és la defensa del territori i és que el Polvorí no és només un espai de festa, sinó un espai també de lluita i conscienciació. Els col·lectius que participaran a la festa major d'enguany són el col·lectiu de la pagesia, el col·lectiu Salvem la Bassa de Llinars i el col·lectiu Salvaguarda del Montseny. Doncs ara sí, fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Abans, però, un repàs cultural d'aquesta setmana. Dimecres a les 10 del vespre al Parc de la Serreta podrem gaudir de la pel·lícula Canalles. Podem accedir-hi si s'hauria de portar cadira pròpia. També s'habilitarà un accés perquè les persones amb dificultats de mobilitat es puguin apropar en cotxe. L'accés serà pel carrer de Mestre de Falla, passant per l'encreuament d'Enric Granados. A les 8 i mitja fins a les 10 del vespre podrem gaudir de música en directe de Marc Maestro Trio a la terrassa de Rels Gastrotapes de Cardedeu. Divendres dia 21 gaudirem d'un espectacle d'improvisació lliure amb 4 artistes al Tarambana de 8 a 9 del vespre. Divendres també al Museu Arxivó Tomàs Balvei i Casal Doctor de Cultura, Doctor d'Orella, hi haurà un sopar al jardí del museu a càrrec del restaurant L'Antic Casino amb acompanyament musical a mà del duo Aidan Música per Gaudir, amb Magda Carles Piano i Stanislav Spedenek. El preu serà d'uns 34 euros. Cal fer reserva trucant al museu. Divendres 21, al Pla de la Calma, gaudirem d'un espectacle de música anomenat Black Blood Woman, on es interpretaran versions de folk, rock, foul i rhythm and blues a les 10 fins a les 11:45 del vespre. Si no vau poder venir al concert, dissabte també podreu veure el vídeo de YouTube d'Objectiu Paqui 3. Doncs ara sí, fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Nosaltres tornem dilluns que ve en un nou Cardedeu informatiu en directe. Però abans us deixem un vídeo del projecte ODS del Bosc Comestible. Que tingui bona setmana i bona nit.